La Mancomunitat de la Taula del Seny ha organitzat pels propers 28, 29 i 30 de novembre el tercer Congrés Olivat, que enguany se celebrarà conjuntament als municipis de Santa Bàrbara, Ulldecona i Godall. La Taula del Seny aprofitarà l'ocasió per presentar el nou oli Via Augusta, un oli sorgit del cupatge controlat dels olis varietals del territori del Seny. La gerent de la Mancomunitat, Maria Teresa Adell, ha explicat que s'està treballant junt amb els restaurants de la zona per promocionar aquest oli, el qual forma part d'un projecte que va més enllà i que inclou rutes d'oliturisme. És un projecte en el que se pretén difondre els olis de varietats tradicionals, però de manera no la seva elaboració com monovarietals, com s'havia fet fins al moment, sinó fer un cupatge controlat d'aquests olis. O sigui, elaborar-los per separat i després mesclar-los en unes proporcions concretes en les quals ens està ajudant en l'estudi la Fundació Alícia i el Centre de Recerca, el IRTA. És un projecte que té un cost total de 191.000 euros i des d'aquest projecte, a part de lograr este oli cupatge, que com bé ha dit Núria, farem la presentació, aprofitant el Congrés, farem la presentació d'este oli Via Augusta en Santa Bàrbara, pues n'hi ha altres activitats com unes rutes d'oleoturisme en què precisament demà es comencen ja a ficar-se les senyalitzacions dels cartells i són tres rutes que passaran recorreran els nou pobles catalans que perteneixen a la Mancomunitat de la Taula del Seny. Per la seva part, l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Balaguer, ha lloat la feina feta per la Mancomunitat de la Taula del Seny i els restauradors de la zona per promocionar l'oli de les oliveres mil·lenàries. En aquest sentit, ha explicat que en el marc del tercer Congrés Olivat, dissabte 29 a Ulldecona, es podran degustar els diferents olis monovarietals de la Taula del Seny i també participar en un dinar als claustres de l'Ajuntament, on es realitzarà una sessió de cuina a càrrec de restauradors locals a un preu de 15 euros. Es podrà fer al mateix local un tast d'olis amb degustacions amb els diferents olis monovarietals. I fins i tot, en el marc del Congrés, es realitzarà als claustres de l'Ajuntament una sessió de cuina a càrrec de restauradors locals, seguida d'un dinar, degustació d'aliments elaborats amb olis del territori Seny, fet pels mateixos restauradors a un preu de 15 euros. Per tant, crec que hi ha activitats molt diverses i força interessants que estic segura que rebran una bona acollida. El projecte Olivat el formen 10 molins d'oli del territori del Seny.